Israel ha alliberat 90 presos palestins, mentre Hamas ha alliberat 3 hostatges israelians en el primer dia d'una treva que posa fi a 15 mesos de guerra. La població de Cisjordània i Jerusalem ho ha celebrat amb entusiasme, tot i que la situació a Gaza continua sent devastadora, amb milers de morts i persones desplaçades. Gaza ha dormit, ha passat la seva primera nit sense bombardejos, alleujada per un anunci de treva fràgil, però esperançador. L'intercanvi d'hostatges entre Israel i Palestina obri una nova etapa en el conflicte. Hem entrevistat un metge gazià per a conèixer les primeres impressions d'una població que ara torna a cases convertides en enderrocs. Milers de persones han eixit als carrers de Gaza per celebrar l'alto al foc i l'alliberament de 90 presos palestins per part d'Israel, la majoria dones i menors d'edat. El doctor Refat Al-Tabna i la seva família són testimoni des de Khan Yunis de l'alegria i la fràgil esperança que acompanya esta treva. Simplemente cuando llega una noticia como la tregua, la gente siente algo de alivio, pero después desaparece. Lo más importante que la gente ha podido dormir una noche tranquila sin escuchar los aviones ni los ataques, pero al mismo tiempo todo el mundo desplazado, algunos empezaron a ir a ver sus hogares, sus casas han sido destruidas o tienen seres queridos que están atrapados, muertos. L'entrada dels primers convois d'ajuda humanitària han patit saquejos i, segons ens assegura Refat, no contenen el que realment necessiten. No hay seguridad, no hay gente que cuide las mercaderías y todavía esas mercaderías o esas ayudas que llegan no es lo que nosotros necesitamos. Queremos electricidad, queremos gas. Per al nostre interlocutor, l'actitud de la població cap al conflicte ha canviat poc, amb molts que donen suport a la resistència com una forma de supervivència. L'esperança d'una pau duradora